El sector de la cultura a Palma disposa d'una nova eina digital. És l'aplicació mòbil Palma Cultura, una iniciativa de l'Ajuntament que cerca vehicular totes les convocatòries culturals de la ciutat, tant públiques com privades. Ja està disponible per a dispositius Android i pròximament ho estarà per iOS. La regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Palma ha presentat una nova eina digital, l'aplicació mòbil Palma Cultura. Una eina, una aplicació de mòbil que podrà aglutinar tota aquesta oferta cultural, pública i privada, en aquesta aplicació. Considerem que canvia substancialment la forma de poder rebre la cultura, no? Aquesta aplicació vol ser una agenda de totes les activitats culturals de ciutat. L'usuari rebrà una informació específica segons els seus interessos. Pot filtrar els continguts per categories i disposa d'apartats multimèdia i d'un mapa geolocalitzat. Biblioteques, museus, arts visuals, música, patrimoni, festivals, teatres, dansa, tothom hi té cabuda. No es tracta d'un projecte acabat, és el començament. Cal ficar molt més contingut a aquesta aplicació perquè sigui el principal recurs informatiu de la cultura a Palma quan arribi la nova normalitat. Els programadors culturals que vulguin incloure les seves activitats s'han de posar en contacte amb la regidoria de Cultura.